Mister, bon vespre, Joan Afons López, Esports del Camp i Tarragona Ràdio. Quines valoracions fem d'aquesta primera jornada? Lògicament negatives, ja no pel resultat, lògicament, però perquè l'equip tampoc ha acabat de rotllar, imagino com volies, no? Sí, bona nit. Ha guanyat l'encert. El futbol és encert i a pesar que nosaltres hem tingut més ocasions, el que fa gols guanya. L'Almeria l'ha fet un gol i ha tingut suficient. És cert que no hem jugat tot el bé que ens hagués agradat, però l'Almeria ens ha posat també les coses difícils. És futbol de segona. El futbol de segona, prima l'encert, i l'Almeria l'ha tingut. Nosaltres hem creat ocasions per poder marcar, però no les hem fet. Ens ha faltat aquest encert en els últims metres, però sí que és veritat que hi ha hagut moments a la segona meitat en què es veia un forat massa gran al centre del camp, que ho comentava el mateix Lluís Miguel Ramis, que l'equip ha abusat massa del joc directe. No sé si comparteixes aquesta opinió i era el que volies. No, havíem de trencar el partit. Perdent 0-1 a casa has d'intentar fer algun canvi perquè no ens havia anat bé fins aleshores. Trencant el partit hem tingut ocasions, buscàvem això, ens ha faltat l'encert. No sé si quin missatge li has donat als jugadors al vestidor i quin missatge també li vols transmetre a l'afició que acabeu com per vuitena temporada consecutiva, si un gràfic es va augmentant, doncs sí. No ha pogut guanyar el primer partit. En els jugadors cap, no parlo després del partit. Després del partit estem molt calents, tant si guanyem com si perdem. Demà analitzarem, aquesta nit tornarem a veure el partit i demà faré la reflexió i a l'afició que vols que li digui. No ha tingut el premi que tots desitjàvem. Carles? Lluís, bona nit. Carles Vila, Catalunya Ràdio. No dona la sensació primer de començament del partit que donava la sensació que l'equip, no sé si per filosofia o perquè l'Almeria estava ben col·locat, arriscava massa, i a la segona part que ha sortit amb un punt d'acceleració, potser normal perquè anàvem 0-1, és un resum una miqueta doncs, molt genèric, no? Sí, com he dit, a la segona part hem intentat trencar el partit, perquè fins aleshores no havíem tingut aquestes ocasions clares, no havíem pogut jugar com ens havia agradat. I al principi m'has dit, perdona? Sí, al principi que ha arriscat molt, potser un pèl, hi ha hagut alguna errada en defensa de més d'un jugador. Sí, però no arrisquem amb la pilota, no sortim des de darrere jugant, quan la tenim intentem fer el camp gran, intentem fer passades, intentem combinar, però no han sigut pèrdues per intentar jugar el que ha provocat que l'Almeria tingués oportunitats, han sigut individualitats de l'Almeria que han superat les nostres defenses, i el futbol és això. T'escoltava a la prèvia del partit dient que és molt important començar bé. Tenim en compte que estem a Tarragona, com comentàvem abans, que fa 8 anys que no ho aconseguia, el que va passar l'any que ve, en quina mesura creus que tot plegat pot afectar l'equip? Espero que no afecti. Hem d'intentar netejar, oblidar el passat, centrar-nos en el present, mirar les coses que no hem fet bé per corregir-les i mirar les coses positives que n'hi ha hagut, esforç, ocasions, ens ha faltat l'encert i control, però clar, davant tenim un rival, l'Almeria, que està fet per estar a dalt de la classificació i hem de jugar contra ell i contra els que vinguin. Esteve? Sí, bona nit. Esteve Giral de RAC1. Has trobat a faltar una miqueta de pausa, una miqueta de tranquil·litat, suposo que també és en part normal, inici de temporada, ganes d'agradar. Li ha faltat un puntet de pausa a l'equip al mig del camp i això és la principal cosa que ho fem malament avui? A l'inici del partit crec que sí, que hem anat una mica revolucionats, sense saber o tenir molt clar el que havíem de fer. Aquest punt de revolució a la segona part ha sigut buscat perquè ho necessitàvem fer, però potser no a la primera. No hem pogut tenir el control i normalment quan juguem a casa hem d'intentar tenir el control del joc. I respecte a l'equip, encara hi ha peces que creus que haurien d'arribar per completar aquesta plantilla o amb el que tens estàs satisfet? Tenim el que tenim. Si hi ve algú més, perfecte. Si no, tirarem això. Iñaki? Sí, Iñaki de Laurens, del diari Tarragona. L'Almeria ha generat perill sobretot a les transicions. No sé si et preocupa això de cara a les següents jornades. Nosaltres també. Al final les transicions, totes les transicions fan perill. Els equips d'avui en dia estan acostumats a córrer a la contra. Què passa? Que en el futbol actual les vigilàncies, que és marcar els davanters contraris quan tens la pilota, no se sol fer. I ho han fet ells i ho hem fet nosaltres. El futbol de transició és molt difícil de parar. I una altra, no sé si et preocupa l'estat del terreny de joc, almenys des de la grada es veia una mica precari. Bueno, sí, hi ha un fong en el camp, producte de les altes temperatures, producte de que no tan sols el nostre camp, sinó molts camps estan així, el d'entrenament també, estem intentant solucionar, però no ha estat una excusa per avui. Enric? Hola, bon vespre, Enric Pujol.
Des de dalt ha semblat com si la defensa estés molt desajustada, amb indecisions, cosa que a la pretemporada pràcticament no s'havia vist. Potser aquest canvi defensiu a l'alineació d'avui ha sigut el detonant, però donava la sensació d'inseguretat. Perdona, quin canvi defensiu és? No, bueno, Getei, que era un home fixe per lesió, no hi ha anat. No dic posicional, dic d'homes. Ah, bueno, clar, Getei no ha pogut jugar, Abraham tampoc, ha jugat Javi, que per mi ha estat el millor de la defensa. No puntualitzo, no, dic en general, com a global. S'ha vist com una mica, sobretot pel centre, una mica lenta, una mica ajustada, amb dubtes? No, jo crec que sobretot a l'inici igual sí. A l'inici hem tingut algun desajust defensiu que ha creat o ha propiciat precisament el gol de l'Almeria. Hem de ser un equip molt solidari, i quan dic molt solidari hem de defensar tots. Primer hem de defensar, per guanyar els partits hem d'intentar defensar i tenir la porteria a zero. A vegades la defensa fa de corrector dels homes del mig del camp, els homes del mig del camp fan corrector dels homes de davant, i aquí ja és un ben petit el desajust, que evidentment ha aprofitat l'Almeria. El futbol és encert i errors. Ells han tingut encert i nosaltres hem tingut un error que ens ha penalitzat. Pedro Rodríguez, Onda Cero, m'agradaria preguntar-te per l'aspecte físic. No sé si has vist l'equip que ha arribat massa cansat. Des de dalt es veia que el partit del minut 60-65 es veia l'equip cansat. No sé si ho veus normal de pretemporada, o creus que o et preocupa això? No em preocupa. De fet, el partit 60 és quan s'ha trencat el partit i quan més hem corregut. Per tant, no crec que l'equip hagi causat el cansanci ni estigui cansat, i no sé si està mal o ben preparat, això ho podeu valorar vosaltres. Jo crec que està bé. Precisament a partir del minut 60 és quan més hem corregut. Sí? Disculpe, presidente, que no hemos hablado en castellano, no sé si se habrá enterado. Perfecto, disculpe.